Nosaltres som un grup de recerca en immunologia de la malària, tant adquirida de forma natural com induïda per vacunes, però al llarg dels anys ens hem expandit també a l'estudi de la resposta immune a altres infeccions i vacunes. Per exemple, quan va haver-hi la pandèmia de la Covid, ens vam adaptar a l'estudi també de la resposta tant a la infecció com a les vacunes que estaven sortint. I a través d'altres col·laboradors ens hem expandit a l'estudi d'altres infeccions, d'altres vacunes, d'altres patologies, inclús a l'estudi de la resposta immune en malalties que no són infeccioses, també. Doncs, com portem molts anys treballant tant amb l'estudi de biomarcadors en malalties com en l'estudi de les respostes immunes i fem servir tecnologies que són d'alt rendiment i que permeten treballar amb volums de mostra molt petits i generen dades d'alta qualitat, vam decidir aprofitar aquest coneixement per crear una plataforma, que és la plataforma de resposta immune i biomarcadors, que pot donar suport transversal a la recerca biomèdica en diferents àmbits de diferents tipus de malalties. I llavors hem posat a punt, sobretot hem innovat molt el que és l'estudi dels nivells d'anticossos i la seva funcionalitat contra panells personalitzats d'antígens. Jo aquí destacaria això que et dic, que portem tants anys, bàsicament hem comès errors tècnics i que dels que els aprens a mesura que vas provant i posant a punt tecnologies. Hem vist la rellevància de desenvolupar programes amb R que ens permetin fer aquest control de qualitat de les dades i desenvolupar assajos més robustos i millorar-los i optimitzar-los. O sigui, els errors han estat sobretot en el que és el treball al laboratori, errors tècnics, però que al tenir-los ens ha permès crear assajos més robustos. El fet d'estar al parc científic jo crec que és molt positiu per nosaltres en el sentit que ens pot donar visibilitat a molts altres grups, que per ells pot ser interessant fer servir aquesta plataforma, per tant ens pot atreure nous clients, i alhora pot generar sinergies, és a dir, interaccions amb altres grups que ens poden beneficiar mútuament, potser en el desenvolupament de nous assajos. Per exemple, ara en el context de l'Olink estem pensant en oferir un format de l'Olink que és el Reveal, pel que necessitem fer Next Generation Sequencing, i jo ja m'he posat en contacte amb alguns grups d'aquí del parc que sé que ofereixen aquests serveis i això ens pot beneficiar perquè els tenim al costat i podrem oferir un altre servei que no teníem fins ara al nostre catàleg si arribem a fer aquesta col·laboració. Bàsicament visibilitat i sinergia amb altres grups.